Jo he dit avui en el Parlament que de facto ja hi ha una moratòria perquè no crec que en el termini de 2, 3, 4 anys doncs es pugui pensar que ningú tingui cap permís d'autorització per explotar aquest tipus d'hidrocarbur alternatiu, del gas d'esquist, del gas que apareix no en grans jaciments sinó microporosament en les pissarres i en determinades formacions rocoses. No? Quin és el plantejament del nostre govern? No? Primer, hem de saber què és el que tenim i per tant garantir que aquells permisos que es donguin per investigar, per fer sondejos, per fer prospeccions, que no s'utilitzi el mètode destructiu del fracking, sinó que permeti saber si tenim d'aquest tipus de gas a casa nostra, doncs creiem que aquesta és una actuació, diguem-ho així, de sentit comú i d'intel·ligència. També els haig de dir que aquesta és una tecnologia que inicialment fa 10 anys era molt destructiva, però que amb l'evolució i el pas del temps i les exigències també del sector ha anat incorporant millores. Ara, dit això, jo el que plantejo és el govern ha creat un grup de treball format per tècnics i experts de diferents d'alguna manera doncs, sectors, l'Agència Catalana d'Aigua, de Medi Ambient, de la Universitat, d'Energia i Mines, d'Agricultura, de Salut, per tal d'analitzar doncs, què representa aquest tipus d'explotació d'aquests hidrocarburs, veure quin és l'estat de la tècnica a nivell del món i recordar que malauradament els permisos definitius per extreure aquest tipus de gas a Catalunya no depèn de la Generalitat de Catalunya. Un motiu més perquè tinguem autogovern ple, perquè tinguem estructures d'estat, perquè si algun dia ens hem de plantejar doncs, d'autoritzar o de denegar aquest tipus d'explotació ho puguem decidir nosaltres des del nostre país. Això avui depèn, doncs, en aquest cas, de l'administració de l'Estat. Nosaltres el que creiem és que permisos per investigar d'una manera rigorosa i utilitzant mètodes que no tinguin cap tipus de trauma sobre el territori, sobre els aqüífers, ens portaria a tenir un coneixement de si de cara al futur aquest tipus d'hidrocarbur, de combustible, el tenim i un cop tinguem doncs, aquest nivell de coneixement, aleshores serà el moment de prendre decisions. Per tant, de facto, la moratòria ja hi és. No es donarà cap permís d'explotació fins que no se sàpiga ben bé què és el que hi ha. Deixem que s'investigui, que se sàpiga doncs, si Catalunya té aquest tipus de recurs o no. Hem de recordar que un dels problemes que tenen les nostres empreses és que avui en dia estan pagant l'energia més cara que tota Europa i per tant tot allò que sigui tenir combustible, més autosuficiència, menys dependència energètica, amb caràcter general, doncs pot ser positiu pel país, però això sí, que es pugui explotar, com les centrals nuclears, com les explotacions hidroelèctriques, com les centrals de cicle combinat, com la biomassa, amb el mínim d'impacte i amb el màxim d'exigència. Com que tot això encara està molt verd, jo només recomano que puguem fer la investigació i els sondejos per saber què és el que tenim a Catalunya i a partir d'aquest coneixement que el Parlament, que el Govern i que tots plegats puguem decidir si s'explota o no s'explota, perquè negar d'alguna manera doncs, el coneixement i prendre una decisió de dir no acceptem el fracking sense saber si tenim aquest tipus de gas o no, em sembla que faríem d'alguna manera un exercici poc intel·ligent. Però l'explotació serà si hi ha gas, el problema és el fracking. No, vostè està donant per suposat que si hi ha gas l'explotarem. No, si no hi ha garanties de que això es faci bé, si hi ha risc de que es contaminin els aqüífers, si hi ha riscos i conseqüències per la salut de les persones, si la tecnologia no ha avançat prou com perquè sigui un nivell d'explotació que no només fracturi a milers de metres a sota, sinó que hi hagin d'alguna manera alteracions, com he dit abans, doncs en la contaminació d'aqüífers o que hi hagin emissions de gas determinades. Per tant, no. De moment hem de saber si tenim o no aquest tipus de gas i aleshores prendrem les decisions amb l'evolució de la tecnologia, que vull recordar que els primers pous de petroli fa més de 100 anys tenien uns efectes nocius contra el medi ambient i la salut de les persones espectaculars. Avui en dia una explotació de petroli o d'un jaciment de gas doncs ha evolucionat tant que permet fer-los amb una certa tranquil·litat. Jo només dic que és primer sabem si Catalunya té o no aquest recurs i un cop sapiguem si tenim aquesta riquesa o no, aleshores ja prendrem la decisió. No és d'alguna manera matemàtic. Si tenim aquest recurs, decidirem si l'explotem o no l'explotem, però ho decidirem en ple coneixement de causa. Crec que és la posició més intel·ligent de tots els països avui en aquests moments del món occidental.